Que moltes vegades la societat, aquesta societat tan d'homes, no? I perdoneu l'expressió, però així és, tan d'homes, la societat l'han anat fent al llarg de la història els homes, sense tenir en compte que la meitat de la població, les dones, també fan coses, i des d'aquest punt de vista hem programat aquesta sèrie d'activitats.